El poliesportiu Virgen del Carmen Veteró de València serà l'escenari de la propera edició de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquillerba, segons s'ha acordat en la darrera reunió de la Junta Directiva de la Federació Espanyola. La competició tindrà lloc de l'11 al 13 de desembre, agafant així el relleu de l'Atlètic Terrassa. Així doncs, les instal·lacions de Veteró acolliran per segon cop aquest torneig, després que ho fes el març del 2018, una edició en la qual el club Agar es va proclamar campió. La pista blava d'aquest recinte exercirà de camp principal, disputant-se així les semifinals i les finals, mentre que el de Tarongers ho farà com a auxiliar i acollirà partits dels quarts de final. Una aposta més per València, seu habitual dels partits de la selecció espanyola tant masculina com femenina. El combinat de Fred Soller ha jugat com a local en aquestes instal·lacions durant la celebració de la Pro League i va aconseguir precisament en aquest camp el passaport pels Jocs Olímpics de Tòquio, al igual que la selecció femenina. A més, les d'Adrian Locke van guanyar en aquest escenari el títol de les hockey sèries.